Ei, què tal? Com estem? Seguim fent figures vistes dièdric, planta, alçat i perfil. Alguns de vosaltres m'esteu enviant moltes més figures del que us demanava. És important fer-les progressivament i a poc, incrementant el nivell de dificultat, perquè si no detectem els primers errors al principi, el que aneu fent és reproduint aquests errors. Per tant, ara per ara, la primera setmana eren les tres primeres, la segona setmana eren les tres següents, en total 6. I ara, a partir d'aquesta setmana, hi hauran les 3 següents. En total, les 9 primeres figures. En el vídeo d'avui, ara a continuació, us donaré les solucions de les figures 4, 5 i 6. Penseu també en el vídeo final, que serà per finals de maig. Recordeu, a sota del vídeo, a la pàgina de YouTube, a la descripció, trobareu els enllaços a les vistes i a l'aplicació que us permet fer directament, si no voleu fer a mà, les mateixes figures amb l'ordinador. Des d'aquesta mateixa aplicació veureu que té una opció per enviar les respostes directament. Us cal posar el meu correu electrònic i el vostre correu electrònic i l'exercici automàticament m'arribaran a mi. Feina feta! Que no ho voleu fer amb ordinador? Cap problema, agafeu un full, copieu les figures a mà i feu una foto per enviar-me per correu electrònic. Vinga, va, anem a solucionar la quarta figura. Veureu que és, com totes, és un cub, però en aquest cub el que li hem fet ha sigut retallar una quarta part. D'acord? Fixeu-vos, aquí tenim la vista. Aquí sota sempre dibuixarem la planta, l'alçat i el perfil. D'acord? Jo normalment començo per la planta, tot i que això és... cadascú tria com ho vol fer-ho. Per tant, el que faré serà agafar aquesta planta, d'acord? Agafo aquesta planta d'aquí i fixeu-vos que si jo la miro des de dalt, el que veig és aquesta forma de L. Per tant, el que faig serà dibuixar la forma d'L, dibuixar la forma d'L, dibuixar-la... Ep, que m'he deixat un tros aquí... i d'aquí a aquí dalt, d'acord? Per tant, ara tinc aquesta part d'aquí a sobre, però això no vol dir que aquesta part d'aquí no l'hagi de dibuixar perquè estigui més a baix. Si jo miro des de dalt, el que faig és veig aquesta forma d'L i aquest quadradet d'aquí sota, vale? Per tant, ja tinc feta la planta. Fixeu-vos, aquesta L i aquest quadradet. Correcte, que sí? Molt bé. Anem a veure què passa si el que faig ara és la rotació per dibuixar l'alçat, no? Jo la tinc posada d'aquesta manera, la aixeco i el que faig és dibuixo vist des de davant. Què és el que veig? Aquí ho tinc amb lila, que seria aquesta part d'aquí, i també veuria aquesta part d'aquí darrere, que està més enfonsat, però clar, jo si ho miro des de davant, no? Què passa si ho miro des de davant aquí ho poso? Ep, sembla que estigui tot del mateix color. No sembla, és del mateix color, però realment tenim una part que està a la meitat, no? Que està més en fons, té més profunditat. Per tant, jo el que puc fer és dibuixo la figura, dibuixo d'aquí, i aquesta part d'aquí dalt és la part que està una miqueta més en fons, té més profunditat. Ara ja només ens cal fer, només ens fa falta dibuixar el perfil. Què faig per dibuixar el perfil? Pel perfil, la rotació. Si la planta era aquesta i l'alçat era aquest, el perfil el giro cap a la dreta. Seria aquesta part d'aquí. Per tant, torno a tenir una L de color blau, en aquest cas. Aquesta és la blava. Aquesta part d'aquí, això que voldria, i aquest quadret blau, que és veritat, d'aquí és tot el mateix color, però això no vol dir que l'hagi de dibuixar, perquè està més al fons. I aquesta és la primera figura. Que me la voleu enviar per correu electrònic? Mireu, cliqueu aquí i automàticament us demanarà posar el meu nom, el vostre correu electrònic i l'enviareu. Aquesta figura és una miqueta més complicada que les altres perquè té aquí una part oculta, és a dir, que hi ha un espai que queda tapat per un altre espai. I en aquest cas hem de començar a fer servir
el que es coneix com a les línies discontínues, que s'utilitzen quan hi ha alguna part que no veiem. Però bé, anem per ordre. Començarem per la planta, alçat i perfil. Anem per la planta. Si jo la miro des de dalt, tal com la tinc aquí, fixeu-vos què veig. Aquest quadradet de color blau cel. Molt bé. D'aquí aquí, d'aquí aquí, d'aquí aquí, d'aquí aquí, d'aquí aquí i d'aquí aquí. Cristian, aquest quadradet blau cel no és aquest d'aquí dalt. No, efectivament. Aquest és aquesta part que està més a baix. Tenim aquesta part que està més a l'aire i aquesta que està més a baix. I al costat que tenim, fixeu-vos, tenim tot un rectangle que fa pendent, fa baixada, però aquí no veiem que fa baixada. Això ho descobrirem quan fem el perfil. Fixeu-vos, aquí tenim ja, això fa baixada cap a baix. Això d'aquí, efectivament, fa baixada cap a baix. En canvi, això i això és recte. Aquesta és la planta. Anem a veure l'alçat. Què faig a l'alçat? Agafo la figura que la tinc així i la aixeco. I què veiem? Doncs veiem primer de tot aquí aquest rectangle, no? De color lila. Tenim aquest rectangle. Apa, m'he deixat un trosset aquí. D'acord? També veig un quadrat que està més en fons, de color rosa. Dibuixo això aquí, dibuixo això aquí, dibuixo això aquí. I, si us hi fixeu, què veig si m'ho miro de davant? Això i això és el mateix, no? Perquè comencen aquí i acaba just aquí baix. Per tant, malgrat això estigui fent baixada, jo des de davant ho haig de dibuixar com un quadrat. Exactament igual, fixeu-vos, Es veu igual que aquest. Tot i que no ho és, perquè aquesta figura acaba de cop i volta aquí i aquesta línia va d'aquí dalt fins aquí baix, no? D'aquí dalt fins aquí baix. I aquí tenim la primera dificultat, que és el perfil. Per fer el perfil hem de fer la rotació cap a aquesta banda i si us hi fixeu, tenim aquí clarament, no? Una forma de L, de color, no? És aquesta, que en aquesta representació tenim, no? De color blau. I aquí tenim una línia. Fixa-t'hi, aquesta línia va des d'aquí davant fins aquí darrere, just a l'alçada d'aquesta peça. Què passa? Que hi ha aquesta part d'aquí que ens tapa aquest fragment de línia que va d'aquí a aquí. Per tant, el que hauríem de fer és dibuixar una línia que vagi d'aquí fins aquí, no? D'aquí davant fins aquí darrere. Però aquest fragment d'aquí no és continu, sinó que és discontinu. Anem a veure si... Ep, primer ho hem de borrar. Borrem aquest fragment, dibuixem d'aquí fins aquí. Ops. Ahà. I així ho solucionem. I arribem a la sisena i l'última de la setmana. En aquí no hi ha línies ocultes perquè no tenim cap espai que ens tapi a la resta. Bé, no si ho seguim dibuixant com ho hem fet fins ara. Fixeu-vos, comencem per la planta, no? La planta sempre va aquí dalt. Agafo, giro la figura i en planta tindria aquesta representació. Sí? Aquí és aquest quadradet que està a la cantonada. Aquest és aquest. Aquí dibuixo, dibuixo, dibuixo i dibuixo. Tenim aquí dues parts que fan baixada, però si ho veiem aquí no ho sabrem. Aquesta baixada que fa de rectangle, que va d'aquí fins aquí, d'aquí fins aquí, d'aquí fins aquí. Sí? Tota aquesta baixada, zzz, i aquí també tenim una altra baixada que va d'aquí a aquí, d'acord? Aquest quadradet és aquest quadradet i aquest quadradet, aquest rectangle, és aquest rectangle. Quins dels tres fan baixada? Dos. Aquest i aquest. Aquest està paral·lel al terra. Anem a fer l'alçat. Agafo la peça, faig aquesta rotació i veig, doncs, aquí. Aquest rectangle rosa correspon a aquest rectangle violeta.
vaig a dibuixar-lo. Aquest rectangle estaria aquí, això estaria aquí, aquesta part fa baixada? Sí, efectivament, fa baixada. Però si jo la miro des de davant, l'únic que veig és aquest quadrat. I aquesta d'aquí també fa baixada? Efectivament, fa baixada. I l'estic veient, eh? Aquesta línia estaria aquí dalt i aquesta línia estaria aquí a lateral. Què passa? Que aquesta línia no està aquí, sinó que està a darrere de tot de la figura. Veieu la diferència? Sí. I, per últim, el perfil. Giro, faig aquesta rotació de la figura i em trobo que tinc una figura que comença aquí dalt, baixa fins a baix, d'aquí tira cap aquí, d'aquí fins a la meitat, no? I ara estic en aquesta posició. I ara què em falta? Una línia que vagi des d'aquesta cantonada fins a aquesta d'aquí baix, des de la meitat fins a la part superior. Molt bé, però encara no estic, perquè fixeu-vos-hi, eh? Si ho miro des de lateral, encara veig aquesta part d'aquí darrere. Com funciona? Doncs d'aquí fins a la meitat, és aquest punt d'aquí, i de la meitat fins a davant, de la meitat fins a davant. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquesta figura també s'ha fos. Apa, va, ara us toca fer la 7, la 8 i la 9. Us en sortireu.